50 anys que formen... La sorpresa de la jornada, la compareixença de Sergi Parés davant el 85% de la massa accionarial del Nàstic. A 8 punts del playoff i amb la incertesa del que passi diumenge a casa, els consellers van escoltar la contundència de Parés. El Nàstic compta amb una de les 4 millors plantilles. El projecte anirà més. I Bartolo és el comandant ideal de tot plegat. Jo porto 13 anys en aquest món i al final sempre han acabat traient resultats. Jo crec que quan tenim un entrenador que és bo, ni que en moments ara no surti, hem de tenir paciència, hem de tenir tranquil·litat, hem d'anar tots junts. Després dels filials som l'equip que més jove amb mitjana d'edat de la categoria i en situacions difícils i amb un club que és un club històric, amb alguna situació ens ha faltat una mica d'experiència o de lideratge en alguns moments. I això en sec ho desencallarem. Jo crec que estem a prop perquè ara cada vegada va més fluid. I llavors hem d'intentar tenir paciència i tirar endavant. Amb 612.000 euros de superàvit del curs anterior, inferior al previst durant la junta del 2018, el pressupost per la segona vez de 6.045.000 euros, gràcies principalment a l'ajuda de la Lliga pel descens, que ascendeix a 1,7. Passem dels 14 de segona als 6 actuals, menys a la meitat. Volem donar suport, com no pot ser d'una altra manera, als nostres jugadors i als tècnics, perquè estem convençuts que seran capaços de canviar la dinàmica esportiva d'aquest inici intentant aconseguir l'objectiu previst, però també màxima exigència, màxima entrega i màxima responsabilitat. Els comptes van aprovar-se per unanimitat i els precs i preguntes van centrar-se en les decisions tècniques de Bartolo, l'horari de partit a casa i el tabac a la grada. Una bassa d'oli per Josep Maria Andreu, que espera desencallar aviat la futura ciutat esportiva de Can Clar, pas previ per recuperar la secció femenina i petició expressa d'alguns dels presents. Per cert, que el Nàstic compta amb 5.521 socis, entre ells Antoni Caselles, Mateu Sanauja i Josep Maria Garreta, homenatjats després de mig segle com a granes.